No. Estic sola. Vale. No sé ni lo que estoy haciendo, ¿vale? No preguntes. És molt divertit. A veure... Daniel, jo faria un canvi de l'estructura, però fes el que vulguis. Darme una. Daniel, vigila. Que quasi tires tota l'estructura. Sí, però quasi es cau tot. Sí, és el que no. Bé, això... Aquí hay que hacer otra columna. Podem ajuntar aquest aquí. A veure... Daniel, vigila no tirar-ho tot. Chicas, vamos a moverlo. No pongáis eso, un momento. Clar. Cuidado. No, que lo desmontáis, Lo habéis desmontado. Chicas, ayúdame. Ahí. Aquest és un mosaic. Mover eso. I eren molt bonics, no, Daniel? Ay. Tenéis que ir chutando el... Saca eso, da igual, ahora lo juntamos. Què? Sí. No, aquell va allà, perquè està més o menys a la mateixa alçada. Ai! A veure, el pujo, perquè això hauria d'encaixar. És un barco pirata! És un vaixell pirata! Que eso por aquí se ve mal. Que és un vaixell pirata, que mola molt. Sí. De poner este. Puc treure això? Sí, clar. Té. Ai. El que no sé com posar això. Què? Això. Mira, jo el porto La cap idea aquí era una enganxar-ho en miqueta. algun lloc, però no sé on enganxar-ho. A veure... Aquí. Sí. A veure, Daniel... Sí. Ho tinc, però tindríem que girar això. El vostre. Però no sé com fer-ho. Sí. No, sí, Ups, que esto como lo vamos... Mira, aguanta. Sí, jo ho aguanto. Això Tu tenim agafa? que moure, Berta. Necessitem moure això d'alguna forma. Oh! He tingut una idea! Podem fer tipus com una casa. Aquí, clar, no tocar. Ja veuràs. A veure, aquí... Necessito moure això. M'ajudeu? No, encara no. Tenim que moure això cap allà. Nois. Això el movem aquí. Per poder col·locar el meu. Bueno, el que he fet jo. Vale? Agafa el d'allà. Tu ja veuràs. Ok. No, perquè no clava, no es clava. Bueno, també podem moure. Ahí. Ese no. Este no. No, espera, Marc. Em serveix. Sí. I ja estarà. Hòstia, això ho heu fet el David o tu, no? Aquí, no tocar. No el moveu. No el moveu. Està allà. El gatet...
Espera. Però qui m'ha posat? La avanza un poco, cuidado. Ningú l'havia dit, man. No. No queda, no queda. Com ho queda. enganxem? Vale, Daniel, doncs això va ser una Vale, miqueta. no, desengánchalo. Tira esto para atrás. Tíralo. Aguántalo. Ja està. Ok, està quedant bé. Vale. Un yin-yang. Mira, Daniel, allí, un yin-yang. A veure... Però qui ha posat aquest gat aquí? Ara. Espera. A veure... Ara. Aquí, així. Bueno, No passa res. Això, que guai. això consisteix en la imaginació dels alumnes. Ha de ser tan abstracte com podem, Marc. Què? Ha de ser tan abstracte com podem. Perquè és la imaginació dels alumnes.